sabiguessin els del Greenpeace el que he fotut vàter avall, se m'hi encadenaven 3 dies a la tassa perquè no hi tornés. Vinga, va, tornem-hi, que no ha estat res. A veure... Aquí. Restaurant madrileño on serveixen sopars lligat amb corrupció. Sopars, bar, cenes, bar... Ah, clar, bar, cenes, sempre, bar, cenes, perfecte. Població de la comarca d'Osona, 3 lletres, no hi surt la S. Tona? No, Tona no. Moià? Tampoc. Torelló? Orís? Va, això segur que ve d'ells, home. Hòstia, jo aquí trencant-me les banyes i això deu ser un error d'impremta. La mare que em va matricular. Però, jefe! Hòstia, ja m'arriben ben mamats de bon matí. Sí que fotrem calaix. Jefe! Endavant! Quin campió de bon matí ja. Vinga, home. Seguiré l'espectacle. Podries pas posar un cafè. Un cafè? Sí. Un cafè, boss? I quantes cullerades de sal hi posem? Sal? Sí, sal. Clorur sòdic. Ara que millor que no n'hi posi gaire, si encara em faràs un estocat de bilis a la barra. No pateixis, no hi ha perill. Si em pots posar el cafè, sisplau, no pesa ni una gota d'alcohol avui. Ah, no? Hosti. I què, és un costum, això d'entrar als llocs públics i altre cop? Hosti, tu, quin campió, jefe, però vaya tour que portem. Jefe! Vinga, home, aquí tenim el cafetó. Què, com estem? Vinga, se'n tornem-hi, a veure. Aquesta població de la comarca d'Osona, 3 lletres, no conté la S. Vic. Com? Vic. Població d'Osona sense S és Vic. Ah, sí, clar, Vic. És aquest el meu cafè? Sí, és aquest. Vic, clar, sí, ja ho sabia, això. Vic. Està clar. Jefe, perdoneu la curiositat, però això seu, si no està relacionat amb la beguda, que està relacionat amb la memòria. Perdó, un moment. Sí, digui'm. ¿El qué? En arameo. Si le parece, hablo en arameo. Vinga, home, anem a prendre pel sac. Què et sembla? Em truquen de Sud-amèrica per vendre'm no sé què i a sobre m'han de dir amb quin idioma haig de parlar. Només... Hòstia, però què és aquest bar? Una puta ONG de reinserció de desgraciats o què? Bon dia! Què fot aquest tio aquí terra? No sé, no en tinc ni idea, només sé que diu que no veu, però a la que em giro tu ja me'l trobo petonejant el gres. Potser diu la veritat, no? I tant! Sí, jo sóc la reencarnació del gran Manolo Clares. No et fot? Una vegada vaig veure un documental sobre unes cabres que si les espantaves es desmallaven durant una estona. Ja. I no n'has vist cap del documental sobre el pes que té? Hòstia, com pesa aquest paio! Cago la mare! No m'ho pesco, fes força! Hòstia! Collons! Quin paio, tu! La mare que em va matricular, és que això només em podria passar a mi, hòstia, saber que n'hi ha bars a tot el país perquè vinc... Jefe, miri, naranjito, el cafè ben carregat, ben mamat de bon matí... Farem el temps de les cabres, ja veuràs. Hòstia! Collons, què fots? L'has vist o no? Què m'hi dit? Què t'he dit? És infal·lible aquest mètode, no falla mai. Però tu estàs tonto, mare, que es havia recuperat. Hòstia, jefe. Hòstia, veus, ja ni respira, hòstia. Ja amb el cor... Hòstia, però si aquest tio està fred, ja... Hòstia, tot això és per culpa teva, eh? Jo? Sí, tot això és per culpa teva i per collonada aquesta del documental de les ovelles. Cabres, Hans, si eren cabres. Bueno, és igual, tant me foten a mi la raça de cuques que fossin.
Bueno, aviam, no perdéssim No, la calma. ara tornaran, sí, Però ja què veuràs. passa aquí, hosti, què passa? Que se'n venen a morir tots aquí. Te'n recordes del Freddie Mercury? Aquí? Collons, el carter, eh? Hòstia, el veia aquell, sí, quin susto que ens va fotre, Hem d'establir un pla. Ja sé què farem. Mira, a veure, farem el següent. Estigues atent, que no ho tornaré a explicar. Agafes aquest paio, te l'endús al vàter, l'assentes a la tassa del vàter, passes al baldó, neteges les meves empremtes, saltes per sobre i tornes. Jo, mentrestant, truco als Mossos d'Esquadra i els explico tu que em treguin aquest mort de sobre. I mai també... Hansi! Què? No seria millor explicar el que ha passat? Això, els hi expliquem el que ha passat i què vols? Que m'enviïn l'inspector, el paio aquell que era del Madrid. O Groceta Muro? Ah, exacte, aquest! Si ve aquest et fot a la presó. Això m'ha fet mal, Aquí, si anaves a fer mal, ho has aconseguit. Sí. Hola, Mossos d'Esquadra? Sí. Sí, miri, el truco des del Naranjito, veurà. No, res, no té importància, però és que tinc un client, sap que fa com 1 hora i mitja que és tancat al lavabo i estàvem pensant ara que no fos que se li hagués entrevessat el d'allò o que m'estigués fent una acció protesta d'aquestes de silenci, de no dir res, Sí, tio, mentre jo el les... que has passat per aquí, Quina pudor que carda d'això, tio, que renús. Sí, home, mira, el que pixa Chanel número 5. No anava amb vostè, no, doncs vindrà... Sí, i tant, els hi dono l'adreça. Sí, mira, estem... Com fes aquest tio? D'acord, molt bé. Què estàs fent, Hans? Collons, m'han dit que tanqués amb clau i que no deixés sortir ningú. No, a mi sí, Sí, home, tu et quedes aquí. A més, tot això ho has provocat tu. Hansi, No, Hansi. aquí. La mare del Tano. Ara sí que necessito un sol i sombra. De fet, en necessito 2. Posa'm un per mi, també. Sí, això. Tu. Ho penses pagar, no? Com si m'haguessis convidat mai. Una vegada, encara me'n recordo. Hòstia! Juraria que m'havia dormit a la barra, no sé com he anat a parar al vàter. Un en 20. Perdoneu, sempre causa aquest efecte. És que sóc narcolèptic. Vigila, això sona a drogues. No. El que passa és que m'adormo a tot arreu. Bé, vaig tirant que he d'agafar el tren a 9:15, ja faig tard. Per cert, al vàter sembla que s'hagi mort algú. Una catipent no és normal, Ja. No, ara el neteja ell. Hòstia, em pensava que aquest paio era mort. No, ho has dit tu, jo ja t'ho deia que no. Veuràs demà quan li expliqui el psicòleg. Mare meva. Que vas al psiquiatre. No, el psicòleg he dit. I no és el mateix? Doncs no, el psicòleg hi va la gent normal. El psiquiatre hi van ja els globals de tancar. D'acord. Collons. Val. Hòstia. Vas des del Travelo, Bueno, prou, ja està, m'has omplert els pebrots. Espera't, A fora, al carrer. al cabo de la vida, Al no. carrer. No em toquis els pebrots. Vinga, et quedes sense sol sombra. Deixa els calés i ja ho tens pagat per un altre dia. Som-hi, vinga, al carrer. Avui tanco ben d'hora al matí. Al carrer. Hòstia, quarta mierda! Cago la ment! Hòstia, però si els havia trucat jo, no? Hòstia, és veritat. Perdó, un moment, falsa alarma! Ja obro, ja! Hola, què tal? Com estem? Res, una tonteria, una anècdota sense importància. Sí, ja està. Valent. Adéu.